A Tortosa, per Dijous Jardí, toca menjar baldana. Són molts els que segueixen la tradició de pujar a l'ermita de mig camí a berenar. La majoria van per la teca i, sobretot, passar una tarda amb família i amics. Però altres el que busquen són estrelletes, els petits fòssils que cada vegada costen més trobar. Això sí, enguany el fred de rigorós hivern ha sigut un molest acompanyat. La veritat és que és un dia estrany, un Dijous Jardí diferent al que hem tingut els últims anys, perquè està pues, tapat, pareix que cau una mica d'aigua neu, però tot i això la gent, fidel a les costums i tradicions, puja a mig camí amb l'objectiu pues, de fer una tarda diferent i berenar en aquesta baldanada simbòlica que compartim tots els anys amb la gent de Tortosa. Amb la panxa plena ja es pot encara millor el carnaval.